La vida d'en Fantasmico al cel. En Fantasmico està desorientat. No sé què em passa. En Fantasmico va trobar una porta. Què hi fa una porta aquí? En Fantasmico entra al seu paradís i Déu li diu: Estàs al teu paradís, tria un desig. Vull ser visible. Oh, sóc visible. Pot ser que sigui visible? En Fantasmico li cau un càstig de Déu, li cauen llamps i pluja de ferro. Au! En Fantasmico li comencen a caure llamps. Ai, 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 ai! En Fantasmico torna a la vida. He tornat a la vida. En Fantasmico va tornar a la vida real. Per fi a la vida real. En Fantasmico comprova si és a la vida real. Au, quin mal!